perquè... Per aquí, m'expliques? T'has imaginat el dia de la graduació? Bueno, si mires per internet veus graduacions. I... jo inicialment no volia anar-hi. No volia anar-hi perquè dius, a veure, 2 hores de graduació i veure gent passar. Vinga, un aquí. El papa no. Molt bé. No, el papa no, tens raó. N'hi ha un per la mama, però el papa, si vol, l'haurà de venir a buscar. Com t'imagines el dia de la graduació? Ah, m'imagino un acte més o menys formal, més o menys acadèmic, i a més jo em sentiré pròxima a tots els altres graduats que suposo que han passat per la mateixa situació que jo. Segurament molts d'ells per situacions bastant més complicades que jo. S'acosta la graduació. Com t'ho imagines? No ho sé. No ho sé, perquè com que no m'he graduat mai, saps? Ni he vist res, perquè sé que hi ha un enllaç de l'acte de graduació, però no he volgut veure res, perquè vull que sigui sorpresa. Em fa molta il·lusió. Ja saps amb qui aniràs? Sí. Sí? Amb els meus pares i els meus fills. Sí, sí. Que xulo. Molt, molt.